En la Pobla del Duc llevan 3 años realizándose clases de gimnasia rítmica, una actividad que cada vez tiene más adeptas en la localidad. El pasado viernes 17 de junio tuvo lugar un festival de fin de curso en el que realizaron coreografías con los distintos elementos gimnásticos. La gimnàstica rítmica és un esport majoritàriament femení que consisteix en seguir una melodia amb aparells gimnàstics. Es pot practicar individualment o en equips de fins a 5 xiquetes i es valora la dificultat tècnica dels moviments, el ritme i la bellesa de la coreografia amb una puntuació per part d'un jurat que determina qui guanya la competició. Els salts, girs i passades dels aparells pugen la puntuació, afinada per la gràcia del ball en general. Existeixen 5 modalitats de gimnàstica rítmica: la corda, el cercle, la pilota, les masses i la cinta. Per practicar aquest esport, a part dels aparells, s'utilitzen unes punteres per protegir els peus i un vestuari especial. Les gimnastes llencen sovint els aparells i es fan fer moviments mentre elles salten i es mouen. La coordinació i l'habilitat per recollir els aparells sense perdre el compàs és un dels punts claus de l'esport. Ni les xiques ni els aparells poden estar aturats mentre dura la música, ja que es penalitza. En la Pobla del Duc, durant el curs, moltes xiquetes han participat en l'activitat extraescolar de gimnàstica rítmica i per donar per conclòs el curs, les entrenadores han organitzat un festival de cap de curs en el que les alumnes van poder mostrar els seus avanços. Portem ja 3 anys i això, avui hem fet el festival de fi de curs del 2016. El passat divendres, 17 de juny, de 9 a 10 de la vesprada, 28 xiquetes de diferents edats i categories van fer les coreografies davant d'un públic molt entregat en el gimnàs municipal. La veritat que així en la Pobla la gimnàsia portem 3 anys, com ja he dit, i cada volta més gent i més gent. Estem en un gimnàs de l'escola i cada volta va quedant-se més xicotet, però bé, la veritat que molt bé, molt bona acollida. En la Pobla del Duc ja fa 3 anys que van començar a practicar aquest esport que combina coordinació i dansa i cada any són més les xiquetes que s'apunten a les classes. 28 xiquetes de diferents categories, diferents edats, 28 xiquetes en total. Un gran festival en el que, amb molt d'esforç i il·lusió per part d'entrenadores, pares, mares i alumnes, tot va eixir d'allò més bé.